Visca l'última feina, fes. El premi al millor vi de l'edició. La liarem. Passerola Esgrisat és millor vi de l'edició de la Guia de Vins de Catalunya 2020. ¡Bien! ¡Lo ha dicho! És com un regal, no sé. Una braçaria. Fort. Sí, també és el millor vi de l'edició. ¡Ole! Piel de gallina que diuen els castellanos. És una alegria encara més immensa. El Senyora Carmen és el millor vi de l'edició Hòstia! 2021. És impressionant, no sé què dir. També és el millor vi de la Guia de Vins de Catalunya edició 2021. Hosti, moltes gràcies. Quina il·lu. I guanyar el millor vi de Catalunya de la Guia és algo el més important per nosaltres.